Aquest any el que hem rebut des de l'àrea d'espai públic és una petició una mica curiosa. No ens havíem trobat mai que els Reis ens han demanat que féssim en els carrers principals de la ciutat una reserva perquè poguessin anar a aparcar els camells. I llavors, clar, nosaltres doncs, molt contents perquè tot el que sigui d'ajudar els Reis perquè puguin ser la seva feina, doncs estem encantats i el que farem és anar als principals carrers de la ciutat, posar uns jocs perquè puguin aparcar els camells i portar els regals a tota la gent de Viladecans. Me parece muy bien, porque es la única manera que así también los Reyes tienen un poco más fácil el distribuir los regalos a los niños y se le da más facilitado y será todo más pronto. Pues sí, pobretes, es que necesitaban un sitio para aparcar los camellos mientras van a dejar los regalos a los niños. Está muy bien pensado. Molt bé, m'agrada ja, perquè sempre els nens disfruten i veuen les coses, mira, les il·lusions, i va molt bé.